Hola a tots i totes, benvinguts a Fem Esport, benvinguts a este programa d'informació esportiva en este 8M Dia de la Dona, on volem parlar precisament d'això de la cursa de la dona Vicky Puig que tindrà lloc el proper 23 d'abril i on els seus entrenaments gratuïts van començar este diumenge passat i recorreran durant tot el mes de març i tot el mes d'abril fins al dia de la cursa, fins al proper dia 23 els diferents municipis. Passaran per Oliva, per Tavernes, per Benirredrà, evidentment també a Gandia, també estaran en Villalonga, es faran eh, entrenaments especials per les falles, este diumenge, sense anar més lluny, també un entrenament especial a Gandia per el 8M, i tot ho parlarem amb el coordinador d'aquests entrenaments gratuïts, amb, mi, amb mi, Miguel Ángel García. També volem saber la última hora de l'atleta de Beirreguard, de Quique Llopis, que arri ahir arribava a l'aeroport de Manises. Així, doncs, pues, comencem Fem Esport! I seguim, En fet esport, com els havíem dit, parlant de la cursa de la dona, i és que este diumenge passat començaven els entrenaments lliures i gratuïts per a preparar la prova que tindrà lloc el proper 23 d'abril. I com sempre, un dels encarregats de coordinar tots aquests entrenaments és Miguel Ángel García, en qui estem avui. Molt bona vesprada. Hola, Marc, com estàs? Un any més tornem a estar en la cursa de la dona, implicadíssims i amb moltes ganes, no?, de que quantes més participen, molt millor. Sí, sí, implicadíssims, com tu dius, com no pot ser per l'altra banda, d'una altra forma. La cursa de la dona s'ha convertit en, en una de les meues eh, dates importants a lo llarg de l'any per, per, perquè reuneix tot allò que, que a mi em motiva, eh, l'activitat física per a començar, i, i que l'activitat física siga una excusa o siga la raó per a on la societat deu eh, convertir aquesta igualtat tan desitjada eh, pues, eh, per a tots i per a totes pues, eh, com te dic me solen les raons per estar implicat un any ah, més. Diumenge van començar els primers entrenaments, el diumenge en el parc Jan Fuster, també mm -hmm. un dels jocs habituals on, on es fan aquests entrenaments i com va ser aquesta primera presa de contacte? Com, com vas notar a les dones? Pues, eh, en guany ha sigut curiós perquè l'any passat també vam veure que este diumenge ha es sigut un un día espectacular, va a ir un día espectacular y el año pasado vais a ir una amigueta de plucha pero el primer año siempre comencé en concheladas, no, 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 no arranca la, la, después de arriba en 100 es en Down, es en típico es el pasado va ser y este domenche no sé por qué, si porque va a acompañar el día o porque ya ni una cierta costumbre, eh, uh -huh. también porque va a ser el primer año sin ningún tipo de restricción, claro. eso comienza a notarse Mold, ¿no? El FET es que va a ser un éxito, un eh, no sabría dirte ahora, menos de 50 dones pero Mold proper de la cinquantena i molt motivades, amb ganes de passar-ho bé, amb ganes de dependre, amb ganes d'entrenar, amb ganes de viure la cursa i jo més pagat no podia estar. M Imagine que, com sempre, estos entrenaments van dirigits a totes. Mm. Vinc a dir, dona igual el nivell, dona igual que hagin fet o no hagin fet esport prèviament. Com s'organitzen estos entrenaments? Val, és la part complicada, però al mateix temps és la, part que més combo i porta. Eh, els entrenaments, com tu molt bé dius, són per a totes. Eh, per a totes és una horquilla molt gran i estem mm. parlant de, de, de dones que potser fins a la cursa la dona no tenen una excusa per entrenar, també ha fet fred, ara comença el bon temps, i n'hi ha gent pos pues, que té nivell d'entrenament Res, no, ni hay nivel de entrenamiento, y ni a pues que debe de hacer la maratón de Valencia. Como com, com un entrenamiento de tan, tan heterogéneo, pues al entrenar en totes, pues primero el primer objetivo siempre un pasar o ver, y a partir de ahí, desde pasar o ve, pues la que estiga más entrenada, pues pegará tres vueltas o fará sin sentadillas, la que estiga menos entrenada, pues fará una sentadilla, milla vuelta, al camp, al John Fuster, por ejemplo, en este caso, o, o no fará sentadillas, fará una trecher sí sí. Y bueno, basándome en que totes antenen que ni a un grupo heterogéneo y que el objetivo es pasar bé i començar a viure la cursa pues, com tu dius, per a totes, poder entrenar la veritat és que és una jo crec que ja s'ha convertit no, en una tradició és, és Eh, tant la cursa de la dona, que evidentment ja portem un, un fum d'edicions de, sinó els entrenaments previs jo crec que arriben eh, eh, la, les dones tenen ganes tant de la cursa de la dona com de eixes, eixes dissabtes i diumenges previs no sé si eh, abans de començar, abans d'este diumenge et preguntaven, quan, quan és? que ja va, que ja toca sí, sí, és, és recurrent i, i és bonico, és molt bonico, a la vegada és, és recurrent que passat l'estiu eh, arribant, acostant-se falles, març, la primavera sí. a finals de l'hivern, no? La gent comença a dir, en guany no n'hi ha en més de la cursa de l'edat, no? No ha en més i sí, sí o t'ho paren pel carrer t'ho diuen o t'escriuen a les redes socials i, i eh, sí, com tu dius s'ha tornat en una tradició i clar, eh, com sempre dic, no n'hi ha més bonico que, que la gent tinga ganes de tindre activitat física o inclús necessària i a part de Bonico. Uh -huh. Con lo cual, pues sí, és una traïció i és una tradició ben vinguda i ben volguda, molt volguda. Clar, i que, i que dure, i que dure, que dure a que poder no, ser no. tots els anys possibles. Exacte. Este cap de setmana tenim dos dobles sessions d'entrenament, dissabte a Villalonga, a més eh, en la seu de, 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 de l'empresa que dona nom també a la pròpia cursa de la dona, Vicky Fuig, i el diumenge hi haurà un entrenament especial relacionat amb el dia d'avui, en ixe 8M, en el Dia Internacional de la Dona. Eh, que aquestes dates també són molt importants per anar captant, no? podríem dir, a qui més dones participen i també a donar-li el valor que, que es mereix. Clar, el, a veure, el, dia 8 té molt a veure en la cursa de la dona perquè la cursa de la dona és una, una cursa eh, feta, pensada, dissenyada per a ficar en valor aquesta igualtat que, com vaig sentir l'altre dia en homenatge a les dones a, a Gandia, eh, uh -huh. és legal però no és real. Uh -huh. I, I no és real i es veu als entrenaments mateixa, pues, eh, tu i jo ho tindríem eh, més fàcil si volguéssim anar-nos a, a, entrenar un dissabte, un diumenge, perquè tradicionalmente, assegut el home, que se naga a entrenar en la bici, a correr lo que siga y la dona tenía, pues así que echacas domences y tal. Això parece que siga algo del pasado o comienza a parecer algo del pasado, pero no es tan del pasado en cara pasada sí. de uí. Y la cursa de la dona es ese element que pot servir com a eh detonant per para que la dona diga, "No, no, es que yo tintame la me el meu entrenament, no?" Y I comença a donar-se el fet de que el pare, el que ve els xiquets a replegar, o a, a la mare, o, i, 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 i esta setmana, tal dia com un dia, el dia 8, pues, 8 és, eh, és el dia en, de la dona, en el que més parlem de la igualtat, i, i la cursa de la dona pues, fa que des d'este domenç, este entrenament en el Departament d'Igualtat, que com servís per a convocar a més dones si mm -hmm. cap eh, i, que, i parlar si cap més d'aquesta necessitat d'igualtat, pues, eh, fa que el dia 8, el dia 8 sea, el dia de la el dia eh, 15 parlem, el dia 12, 12, 12. 12 fem un entrenament en commemoració del dia de la dona, i y continuarem fent entrenaments fins a la cursa de la dona. O sigui, aquest diumenge és un entrenament especial, no per el contingut de l'entrenament, sinó per la figura eh, sí. la que representa, no? que és eh, el dia de la dona. I ha significat, evidentment, mm. molt, molt necessari. Hi ha un entrenament que també s'ha convertit, jo crec, en tradició. Sí, sí. Entrenament de les falles. El dia 15, el dia de la planta, el dimecres de la setmana que ve, d'avui una setmana, eh, un entrenament diferent, vull que entendre. No? no, no, sé com, com es planteja aquest entrenament de falles. Com a entrenament, des del punt de vista d'entrenament, de es el entrenamiento más, eh, menos normativo ¿no? sí. el, el, el entrenamiento nada va a decirte me es friki pero no va a decirlo, vale no es el menos normativo ver, el objetivo es pasar obes sí. y comenzar a vivir también les falles eh, Visitemos la planta desde uh -huh. la plaza del Prado que hicimos, hasta la plaza del ayuntamiento aún acaben pues eh, visité eh, la planta en el, en el Prado nos acosté a Mayuisbelda pasaré en verdad van de Carrer Machor y Paset y acabaré en la falla de, de la plaza del Ajuntament, en una recepció normalment en, en alcaldia, que també s'afegís a, a mm -hmm. donar-li suport a, a, la cursa de la dona, i bueno, pues, anem corregent, trotant, caminant, depenent del nivell de, de cadascuna, a, a cadascuna d'aquestes plantades, i en, a, en la falla pues, fem algun exercici de força, o de psicomotricitat, o, o bueno, de parar a passar-ho bé, fem quatre sentadilles, o quatre vots, i continuem correguent. O sigui, que com a entrenament no és l'entrenament de l'any, però sí que és molt divertit sí que fa molt de convoy i... i, comencem a viure les falles. Jo, de fet, ja fa anys que el primer dia que veig falles és el dia de l'entrenament de la cursa de la dona i me costa que moltes dones... En guany no havia vingut... Mira, estan plantant... Pues mira, guany vaig a veure, les plantes, no havia vist la planta mai. O sigui que és un entrenament que encara que no siga el millor entrenament de tots, és un entrenament molt necessari. La veritat, i, i m'encanta part molt divertida que imagina que a part de fer els exercicis en cada una de les falles, fotos un fum. Bueno, es, es eh, clar, el selfie, ahí encara en que no sigan de fotos. <laughs> encara que no sigan de fotos tots totes portem un mòbil lamut, no? I fotos a tot arreu, eh fotos fot, fotos de la gent de fora del l'entrenament no, que formes part de la, del del Marc, no, de la estan fent la planta i ha gent fent fotos a la planta, el tip turista, no, que saps que és turística, turista per per que no? Que li fa fotos també les dones fent sentadilles darrere la planta i dic que esta aquesta foto és molt chula i molt curiosa. I ve, pues forma part part una miqueta sí. de, de la imatge de la, de la planta de les dones entrenant el dia de la, eh, per a la cursa de la dona. Com sempre, este any també la cursa de la dona traspassa fronteres, com diguem, este diumenge, este dissabte estarà en Vilallonga, però també, eh, com sempre, estarà en Oliva, estarà a Tavernes, estarà a Benirredrà, intentar a... també vertebrar el territori a través de la cursa de la dona. Clar, clar eh, i, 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 i sumar, al final, la, la és la cursa de la dona Vicky Foods Gandia, eh, cada municipi té la seva cursa de la dona i, i el que no la tinga que tindria que tindre-la, pero eh, la Gandía siempre es eh, receptivo ¿no? de, principalmente de todas las aforas entonces extracta de, de que siga la cursa de la dona de Gandía y Tamé de tota la Safor, bueno, inclús de fora de la for, però bueno, sí, com dius, la idea és vertebrar eh, eh, la Safor en l'excusa de la cursa de la dona i per això visitem, eh, com t'ho has dit, eh, Villalonga, eh, Beniradrat, el meu poble, Tavernes, o Oliva, i bueno, jo vaig estar eh, l'any passat al de, al de Oliva i va ser, i al, bueno, al de Benirredal també sempre, i és meravellós perquè se sumen, diguem, les eh, de Asi de Gandia, en més, les del poble que visitem, i són entre més molt, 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 multitudinaris i molt divertits i on la gent té ganes de passar-ho bé, o sigui, o sigui, tot és una sinergia que ho fa cada vegada millor. Eh, posarem en imatges també, per a no mencionar-los completament tots, perquè són molts els entrenaments, posarem totes les dates, però el que sí que és important saber què han de fer per a participar, vull dir, vas allà ja, o tens que inscriure't prèviament o, o com, com funciona? Mira, eh, este diumenge n'hi havia dos dones entrenant en, en vaqueros en, eh, uh -huh. en, i en sabates, sabates de, de vestir. Uh -huh. però, eh, això no és l'ideal, uh però bueno, van vint ja avan voler sumar i és impossible dir-les que no. Vindren roba còmoda i entrenar, perquè mira, eh, n'hi ha avituallament, ha per a totes, mm -hmm. eh, n'hi ha un, un avituallament al... al, final de la carrera, o sigui que pots anar ten -te en, un suquet de, de o un sàndwich o el que siga eh, i després no n'hi ha nivell i no n'hi ha que estar inscrita a la cursa de vegades, que és una de les dues... dues jo no faré la cursa, puc entrenar, clar, dona, per favor per, Però que sí eh, pots pues portar-te a la teua xiqueta, pots pues portar-te a ta mare a les teues amigues, a ta abuela eh, poden vindre totes i poden entrenar només en estar eh, allí en el dia de l'entrenament i a l'hora d'entrenar, de, a entrenar, no n'hi ha més. Totes les edats, tots els nivells i evidentment, bueno, pues diré, indicant i m'imagina si té alguna dolència, alguna d'elles específica. això, és molt important, encara que els entrenadors ho tenim molt present i jo sempre dic que si te fa mal el genoll, la sentadilla, no facis això o no facis sentadilla, eh, alguna, pues ara de primavera tinc al·lèrgia, és, que és molt important, encara que l'entrenador sempre recorde les limitacions o acota una sí. miqueta eh, la feina a desenvolupar, és molt important que tingues informada l'entrenador, sobretot en entrenaments com estos tan multitudinaris eh, on és impossible que encara que estigues molt pendent de totes eh, donar-te compte de, de, de la particularitat de 100, de 100 dones com és el cas, no? s'han donat els cases de més de 100 dones és important, però bueno, ja et dic menejar-se per molt mal que estigues sempre mm -hmm. te vindrà millor que no menejar-te això és una mm -hmm. que per a mi és una llei i el dia de la cursa i els entrenaments de la cursa intentem reproduir-ho que totes podran entrenar Este any com una no novetat perquè els altres anys també eh, comparties entrenaments amb amb altres entrenadores, però este any possiblement més encara tu estaràs en alguns entrenaments puntuals, mm -hmm però eh, hi haurà moltes entrenadors i eh, obrir Suma. i no? Clar, eh, com, com diem, eh, és, una, és un tema de, sumar, no? I, mm. i n'hi ha eh, dones, que, entrenadores, que, companyes que estan molt, molt vinculades a, a la cursa de la dona i eh, en guany se sumen, se sumen als entrenaments. Pense que és un molt, ha sigut molt bona idea des del principi eh, afegir entrenadores referents perquè al final, com també vaig sentir l'altre dia, eh, sense res referents, no saps molt bé a on mirar no? i és molt important que, que que les dones tinguin referents, dones que fan, i molt bé les coses i entonces, pues, bueno, era una idea genial eh, afegir entrenadors i com tu bé dius, jo no faré tots els entrenaments pense que faré des 11 12 que faré mm. 4, ja he fet un pues me quedaran 3 o, o 4 i els altres, els meus companys que, en guany serem un equip d'entrenadors les que farem l'entrenament i em pareix que la idea encara si no, no podia millorar, pues sí ha, ha millorat encara en guany, mm. els entrenaments són millors Tot el mes de març pràcticament estem mirant les dates i com dic ara posarem també les imatges tot el mes de març, tot el mes d'abril, fins a eh, eixe dia 23, que evidentment serà la, gran, la grandíssima festa. Però la teva experiència, jo crec que has estat, si no en totes, la, en la gran majoria de curses de la dona, eh, és 100% recomanable estar allí. Eh, la cursa de la dona és, és, és un event és l'event. Eh, com t'he dit, que és que la cursa de la dona per a mi suma dos... A, algo molt important. Mm. És activitat física, i això ja funciona bé, perquè sí, per se, però a més és activitat física reivindicant, donant-li un espai a la reivindicació tan necessària d'aquesta igualtat eh, legal, però no real, entre l'home i la dona. I és aquesta discriminació positiva, si vols dir-ho, no, no sap greu dir-ho perquè em pareix en este cas molt acceptada, aquesta discriminació positiva en què un dia, un dia els homes, anem a aplaudir a les nostres dones o a, o a les dones en general, eh, anem a quedar-nos fent tasques com cuidar els xiquets si, fa, si és el cas o, o preparant el dinar o l'almorzar elles... i ell se dia tots haurien de ser aixina, però aquest dia sí o sí és el dia d'elles, per a que elles puguen fer la seua cursa. I, bueno, eh, després la imatge de milers de dones sí. de tota la Safor i de fora de la Safor, eh, en generacions de neta, mare, filla, uh -huh. tia, els eh, premis que n'hi ha a tia i sobrina, a sí. amigues, a àvia, a vi... És una, és una, és una carrera que, que per molts motius és tan emocionant que, que com ja t'he dit, el poble que no la tinga, el municipi que no la tinga, sí. Uh -huh. tindria que tindre una cursa de la vegada. I a més, una una de les imatges jo crec que més mítiques de l'esport de la nostra ciutat, és aquesta marea que cada any és d'un color diferent. Aquesta imatge eh, de la càmera de dalt quan ixen totes al principi de la cursa. Després ja, evidentment, a la meta doncs van més, més separades, no? però aquest inici, jo cada any que el vivim en directe a, a Telesafor, me poso la pell de gallina, perquè és una imatge espectacular. Jo penso que l'any passat, el vaig, eh, si no és l'any passat el, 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 el darrer, eh, eh, vaig estar en, en tu, en l'Aixida, la, uh -huh. estàvem en televisió i jo penso que la primera va passar i la última va passar 15 minuts, quasi, sí. la barbaritat de 15 sí, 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 minuts sí, sí. després, i nosaltres estàvem en Maleixida, estem a 100 metres de l'Eixida, 200 metres de l'Eixida, són 15 minuts per una avenida gran com és l'avenida de les Esclaves, passant dones, eh, caminant, corregant en caire de rodes eh, més ràpid com Pilar, que va passar i ens va arrancar les pegatines a totes, i, <laughs> o, o com sigui, és que 15 minuts, 15 minuts passant eh, dones, si això no és un event esportiu Hiper irreplicable, mm. ¿qué es? ¿no? es eh, maravilloso. Sí, sí. Bueno, pues todos te que convidares a apuntarse y a inscribirse a esta edición de la Cursa de la En el Sentramento te pueden inscribir ahora me puedo escribirme. Ah, a, pues mira. Aparte pues, centramen... de, de todos los que tenían un zoom. Es, fum... es, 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 y, y esta samarreta a todos los que vengan a entrenar, en Guanya el color del Sentramento me encanta. Yo la he en cara que no tengo de verlo en este sentido, que siga el color oficial de la samarreta de algún año. Me encanta este color. Es y este color, esta samarreta es la que el a tots els que vinguin a entrenar. O sigui, te pots apuntar a la cursa, tens habitualment entrenaments, samarreta... Ho tens completament tot. Doncs pues ja està. Més fàcil, impossible. Eh, Miguel Ángel García, moltíssimes gràcies. Com gràcies sempre. a vosaltres. Gràcies, Marc. I aquestes són les imatges de l'arribada a l'aeroport de Quique Llopis, també de Toni Puig, i del pare de Quique, de, també Enrique Llopis, a ir a l'aeroport de Manises després de que li donaren l'alta hospitalària, després a ir a l'Hospital d'Estambul, després de passar la nit en l'hotel també en la ciutat turca, i a ir, a arribar a l'aeroport de Manises en aquest moment en el que s'abraçaven tot tots els familiars, en el moment en el que sa mare i les germanes també estaven presents per a rebre a un Quique Llopis que ja ha rebut, com dèiem, l'alta hospitalària i que ara vol centrar-se sobretot en recuperar-se, en estar bé i posar per davant de tot la salut. Atenia als eh, mitjans de comunicació que estaven esperant-lo allí a l'aeroport i responia a les preguntes, evidentment, de com estava, de quan tornaria als entrenaments i l'última pregunta era sobre el, la reacció que havia tingut el campionat de Europa de no eh, estar atent al que había pasado a Kike Yopis a y caiguda y celebrar a costa de él el campeonato de Europa en jog de preguntar cómo estaba. Estas eran las respuestas de Kike Yopis. Bien, bien, muchísimo mejor ya. La cabeza así que es verdad cómo estoy hay un poco dolorido, eh, la oreja la tengo un poco entabonada, pero pero nada. Eh, todas las pruebas que me han hecho han salido bien y nada me ha dicho que con el tiempo eh, lo del oído se solucionará, la cabeza igual y ya está. Sí que es verdad que, que no recordaba todo, he ido recordando todo hasta el momento de la caída y, y nada, bien, bien, Por ahora mismo lo recuerdo todo muy bien y la recuerdo estar en el aire, caer y ya, pues obviamente ya no recordas nada. Bueno, eh, creo que lo principal ahora mismo la salud y ya está, luego eh, correr es secundario obviamente. Al final las vallas, yo creo que saben la gente que en las vallas caen muchísimas veces la gente. Y na, yo creo que que bueno, pues no se dieron cuenta, ya está y yo qué no sé, tampoco le quiero dar más importancia. Y fins així este fem Sport del 8 de març del 8 m amb uh, Fentix en Capeu en la cursa de la dona Vicky Foods de Gandia amb els entrenaments gratuïts de la Mà de Miguel Ángel García i de tot el seu equip també de per a que totes, les que vull estar preparades, el proper 23 d'abril puguen estar-ho de la Mà d'estos entrenaments gratuïts que organitza el club de s’aforte i Que fins així, este fem esport, demà tornem amb més informació esportiva on, on sempre, així, a Telesafor. Una forta abraçada i fins demà.